Bon dia, senyors i senyores. Avui és dijous 6 d'abril de 2017. Benvinguts a la nova Ràdio-Televisió Valenciana, que s'estrena avui amb una notícia d'excepció. En moltes escoles de la Comunitat Valenciana s'està celebrant avui el Dia de l'Activitat Física i l'Esport. El Comitè Olímpic Espanyol, la Generalitat Valenciana, amb la Fundació Trinidad Alfonso, patrocinen una festa de l'esport. L'esport és el millor. Aquest és el lema del CEIP Isabel Ferrer de Castelló, on més de 450 escolars porten des de les 9 del matí practicant diferents esports. Connectem en directe en els corresponsals que estan al pati. Bon dia des del pati d'Isabel Ferrer. Així els alumnes d'infantil de 3 anys practiquen l'atletisme. L'atletisme és un esport que es practicaven els grecs en els Jocs Olímpics i en l'era antiga. L'atletisme fomenta l'esforç i l'autosuperació en un mateix. Per això, l'esport és important. Xiquets i xiquetes de 5 anys juguen a boccia, un esport paraolímpic per a persones amb discapacitat psíquica, amb el qual aprenen que tots i totes poden fer esport, perquè l'esport és el millor. El bàsquet és l'esport que practiquen els alumnes d'infantil. Aquest esport ens ensenya estratègia en equip. L'esport és el millor. Els xiquets i xiquetes de 6è curs estan practicant els relleus, un esport on és més important el companyerisme que els individualismes, i és que l'esport és el millor. El hoquei és l'esport que els xiquets de l'escola aprenen que les mesures de seguretat són imprescindibles. No s'ha d'alçar l'estic, per tant, no fer mal als demés. L'esport ha de ser segur, l'esport és el millor. El futbol és l'esport amb més influència a la nostra societat. Aprendre a guanyar i perdre és molt important a la nostra escola. Per això l'esport és el millor. La pilota és l'esport dels valencians i valencianes. Al practicar-lo, estimem les nostres tradicions, el respecte al contrari, l'acceptació de les normes, la bonomia i la cavallerositat. Companys, va de bo, aprendre l'esport és el millor. Gràcies, companys i companyes. Tot un èxit aquesta jornada en què milers d'alumnes de Castelló, València i Alacant experimenten els hàbits saludables dels esports. Moltes gràcies per l'atenció. I recorden, aprendre esport és important, perquè l'esport